Ei, gent, estic preparant el vaixell per sortir cap a l'illa de Man avui. Així que intentarem anar-hi, però haurem d'empènyer una mica la tripulació fora de la seva zona de confort, d'acord? Tenim un vent de proa i una mica de mala mar, així que a veure si ho aconseguim. Si el títol del vídeo es diu Illa de Man o Peel o alguna cosa així, és que ho hem aconseguit. Sortim de Bangor i travessem l'estret de Donaghadee, vorejant les Coplands. Des d'allà naveguem unes 45 milles nàutiques pel mar d'Irlanda fins a arribar a Peel, a la costa oest de la illa de Man. D'acord, acabem de sortir de la marina de Bangor i ens dirigim cap a Peel. Ja veurem. Hola, chicos. Hola. Hola. Unas palabras para el canal Salir Marisa. No tengo palabras. ¿Cómo está tu español, Ryan? No español. No español. No habla español. Hola, amigo. No fumar español. Bueno. Bé, doncs aquesta és la tropa que porto. Ja estem sortint de Belfast Lough. Aquestes són les illes Copland. Som a l'estret de Donaghadee. Ei, mira, ahí tenim un de veritat. Aquell sí que navega de debò. Bé, ara posarem les veles, però esclar, ell porta el vent de popa. Nosaltres tenim el vent de cara. Ara sí que estem navegant. Cap a la illa de Man. El sol es pon lentament darrere l'estela del vaixell, tenyint el cel amb tons dorats i porpres. A coberta es nota el cansament del dia. Alguns dels tripulants, especialment els més joves, dormen enrotllats els uns amb els altres, bressolats pel balanceig del mar. Tot es comença a alentir. Ens acostem a l'illa de Man, mentre la nit ens envolta i el vent xiuxiueja que queda poc per arribar. Però encara som a mig trajecte. Quan gairebé entrem a la recta final, el vent se'ns gira en contra. Arriem al Llanova i deixem només la vela major. Engeguem el motor. Hem d'arribar abans de les 2 de la matinada. La previsió anuncia tempestes i no volem ser al mar quan arribin. Okay, we're going backwards. Un cop a dins de la marina, comencem una maniobra de 180 graus per atracar de cul, tal com ens agrada a la tripulació del Marisa. És plena nit i la foscor complica cada moviment, però per sort el vent ha afluixat i ens dona un respir. Amb cura i coordinació entrem a la plaça assignada, atents a cada defensa i a cada cap. Ha estat un dia llarg, però l'acabarem amb una bona maniobra. Pushing you on. Can put that one maybe? Yeah. Somebody undo the other line? Okay, I have tied on the middle. Okay, very good. Very good, crew. That's the perfect length.
Right. Bé, ja som a Bangor. A Bangor. Vull dir a Peel, a l'illa de Man. Xxt, que la gent dorm, als vaixells. Xxt. No, a l'altra banda. The other side is open. L'altra banda és oberta. That's open. Està oberta. Aquesta tripulació és un caos. Bé, no, és broma. S'han portat molt bé. Hem arribat tots sants i estalvis. I ara estan posant això que jo els anava a dir que no calia, perquè és la 1 de la matinada. Però bé, si ho volen posar, jo no dic res. Deixo que posin la bossa. Tot bé? Xxt. La gent dorm, als vaixells. Comença a ploure. Mireu la pluja. S'acosta una tempesta. Hem arribat just tal com havíem calculat. La tempesta arriba ara. I ara ho recollim tot, sopem una mica i cap al llit. Bona nit! Ahir a la tripulació del Marissa els haig de posar un 10, perquè es van portar de meravella. Quina tripulació! Vam arribar aquí després de 9 hores, un trajecte de 9 hores, amb mala mar. Alguns quasi es van mareixar, fins i tot jo quasi es mareixo, però malament. Estàvem rebentats, vam haver d'arriar les veles, engegar el motor i el vent el teníem de cara i havíem d'arribar, perquè venien tempestes. Aquesta nit n'hi ha hagut tempestes. Havíem d'arribar abans i ho vam fer. I el capità quasi acaba a la platja. Gràcies a la tripulació i sobretot a Claire, que va ser la primera que ho va veure. Ella va dir: «Ei, em sembla que allò d'allà és un mur, I nosaltres, hem de virar». I bé, no va passar res, esclar. Després vam entrar aquí, a Peel, i vam atracar, no es veia res. I la tripulació, quan em vaig adonar, el Marissa ja estava amarrat. Jo em vaig dedicar a portar el vaixell tranquil·lament, i quan vaig voler ajudar, el vaixell ja estava lligat, la tripulació ja estava baix. Totes les amarres, totes, ja estaven posades. No vaig haver de dir res, no vaig haver de dir quina amarra posar, ni què s'havia d'amarrar, res de res. Tot el vaixell amarrat. Jo només em vaig dedicar a tancar la navegació, apagar els instruments, tancar el quadern de bord, i després, quan vaig voler mirar, ja estaven posant la bossa de la vela i tot. Perfecte, la Claire estava calentant el sopar. Una meravella. Quina tripulació. Així és un plaer. Un 10. 10 de 10. Els vikings van arribar a l'illa de Man al segle IX, però no com a saquejadors, sinó més bé com a colons. Es van barrejar amb els celtes i junts van forjar una cultura única. D'aquella fusió va néixer el Tynwald, el parlament en funcionament més antic del món, un llegat viu d'aquella època. No. The other side? You can't pose that. You can't pose That's your that. wee beard. And underneath there. She's beard. You gone? Still got no. El matí es desperta lentament sobre Peel. Des de l'aire, el port es mostra tranquil, encara embolcallat d'ombres, com si el mar vetllés els somnis dels qui han arribat amb la marea. I allà està, imponent, el castell de Peel, dret contra el pas del temps, custodiant segles d'història vikinga i celta, de tempestes i treves, de batalles reals i de llegendes
que el vent murmura. La badia que s'obre davant nostra, amb les seves aigües, verdes i grises, roca i escuma, una terra forjada pel contrast, on el mar no és una frontera, sinó un camí. I tornem cap a la marina. Tot és en calma. El Marisa reposa ferm al seu amarratge, com si sempre hagués pertangut a aquest lloc. Després de la travessia, tot cobra sentit. Bueno, Claire, ¿qué te ha parecido la isla de Man? Bueno, está muy bien. ¿Eh? Me ha gustado, sí. Mira qué playa. Increíble la playa. Con este sol todo parece bonito. Hoy no. Es el primer día de sol, ¿sabes? Sí, Está lloviendo un poco, pero se pasa bien aquí. Y hoy nos vamos. Un día perfecto para navegar. Vamos a preparar Marisa y vamos para Irlanda. Okay, the bridge is opening. Pearl Harbor, this is Marisa. Over. Oh, yes, sir. I was just checking you got that message that the top gate's let down and the bridge is now opening. Over. Yes, affirmative. We are using front of the bridge. The red is still, the light is still red, but the bridge is open. Right. The bridge is now open. It should be green. Over. Affirmative. Thank you for your service. See you soon. Bye bye, Pearl Harbor. We'll be back. Two people in the beach swimming. La navegació de tornada cap a Bangor va ser ràpida. Teníem un bon vent de través que, juntament amb la marea a favor, ens va empènyer cap al nord, completant la travessia en unes 7 hores. No vam haver d'encendre el motor en cap moment, només una estona per travessar l'estret de Donaghadee. Després, el vent ens va tornar a empènyer amb força gairebé fins a l'entrada mateixa de la marina. Bueno, ya llegamos a Bangor. Ya hemos llegado. Bien, chicos, poner las defensas. Defenders, boys. International. Marisa Internacional. It's a pleasant evening in Bangor. No? Pleasant? Nice? Get ready with the poles and the lines. The first mate will give you instructions how he wants. Which side is this? Which side's the roof on? This side here. That's like we're Why is reversing that in. right? Why is there no loop? There's no loop on that? Oh yeah, I'll just have to tie this around then. There's no... Okay. Nobody knows how to do. Jordi, get the wheel.
over for me, Herod. In the Herod. Yeah, you should know how to do that. Alright. Where's this one? Oh yeah, it's just. Where's Ian? Oh, I couldn't say. In the water. Helping the boys. How do I tighten this pump? Very good. Perfecto. Yeah. Perfecto. Un bon viatge. I Claire, finalment has estat a l'illa de Man i tot ha anat perfecte. Ja som a casa, a punt de recollir, a sopar i anar a dormir.